Estem molt contents de tenir aquí la possibilitat de fer aquest concert de piano amb alguns fragments i escenes d'aquesta òpera que havia de fer el diàleg entre Bertolt Brecht i Walter Benjamin, que aquesta sala va complir fa uns anys.
expliqués. Voldria aclarir. Sí. Aquest duet que hem fet, el personatge de Bertolt Brecht està escrit amb una veu molt aguda, totalment oposada, perquè és d'en Carles, que és una veu timbrada, més aviat de perill baix, i una escriptura, a vegades inclús un punt rossinià. És a dir, Bertolt Brecht és positiu, molt irònic i al mateix temps cínic. Ara, el cas de l'Helena, que és Achalassis. Achalassis, després de tot el seu afer que ha tingut amb Walter Benjamin, doncs clar, aquí ella ha actuat molt bé, però hi ha d'haver-hi el funcionari, diguem-ne.